Bé, bon vespre. Benvinguts en aquest ple extraordinari de 27 de desembre. Aprofitant per saludar tota la gent que ens escolta des de casa, a través de les zones, de Ràdio Les Planes, que són molta gent i que els hi donem doncs, la benvinguda i que sempre ens escolten i sabem que sempre ens estan seguint molt detalladament. Avui aquest ple té un únic i exclusiu punt de l'ordre del dia, que és la modificació del pressupost per crèdit extraordinari. Aquí el que fem és una modificació de crèdit de majors ingressos per tal d'afrontar la compra del camp de futbol de les Planes Hostoles. Després de negociacions i de converses amb la Caixa, finalment doncs, es va arribar a un acord que el preu d'adquisició podria ser d'uns 90.000 euros i després d'una oferta formal la Caixa doncs, ha acceptat aquest preu. En vistes doncs, aquesta possibilitat i que creiem que és una oportunitat pel poble i per tenir doncs, uns equipaments que fins ara doncs, no havíem pogut gaudir-ne i de totes les possibilitats que això pot suposar doncs, de cara al futur per tal de millorar el camp i de tal d'accedir doncs, a subvencions que fins ara doncs, no ens hi havíem pogut acollir, aquest Ajuntament doncs, va tenir doncs, present de poder fer aquesta modificació de crèdit per tal de fer la compra. Aquesta modificació de crèdit el que és amb uns ingressos extraordinaris que han vingut durant l'any 2013 i per tant doncs, aquesta compra es faria amb el superàvit que s'ha tingut durant l'any 2013. Per tant, no afecta el pressupost de l'any 2014, sinó que amb el superàvit de 2013 faríem o imputaríem la compra d'aquest camp de futbol. Aquesta és la proposta que tenim sobre la taula, la modificació que proposem i la posem en consideració de tots els grups municipals. Bé, per part nostra, en principi no veiem que hi hagi d'haver cap problema per poder fer el pas aquest. Sí que ens hagués agradat que hagués anat la cosa una mica diferent, però bueno, entenem també que les oportunitats es presenten quan es presenten i ho veiem nosaltres des de la vessant de que Les Planes pot adquirir uns terrenys, uns equipaments que pensant en el futur doncs poden servir per continuar fent el que s'hi fa o esperem que inclús per ampliar, perquè aquí a Les Planes doncs, també s'hi practiquen altres esports i ara que això serà de l'Ajuntament doncs també el que voldríem és que hi hagués un projecte més general de tot el que representi l'esport aquí a Les Planes. Perquè a nosaltres, en el primer moment, doncs, ens va sobtar quan ens va cridar la setmana passada veniu, que hem de provar això ràpid, perquè hi ha aquesta oportunitat, ja ha de ser ara abans de final d'any. En el primer moment, doncs, inclús ens va... Va haver-hi un punt que ens va sobtar molt, que va ser que fa poc vam aprovar els pressupostos i nosaltres insistíem doncs, en que aquest any, aquesta època doncs, no és època de grans inversions i que s'havia d'anar fent manteniments petits i que el pressupost doncs, el vam aprovar amb uns nivells de despesa de manteniment no molt alta i de cop i volta ens han aparegut 90.000 euros i en primer doncs, ens va sobtar dir, bueno, o n'hi havia o no n'hi havia per poder fer manteniments de coses que entenem tots que aquí doncs, faria falta. Veiem això, pensem que la política és per fer-la ben feta, més que pensar de 4 anys en 4 anys, s'ha de pensar a 25 anys vista. Això pot ser una oportunitat, esperem que sigui bona, ara són 90.000 euros, pensem que aquí hi ha d'haver projectes, hi ha d'haver estudis, perquè s'ha d'aclarir ben bé quins terrenys són, en quina situació està tot, i vull dir que aquí esperem que darrere d'aquest pas, si és que s'acaba aprovant avui, doncs... hi hagi una feina ben feta, no simplement el fet de dir, molt bé, doncs, au, tingut aquesta oportunitat, hem comprat el camp, sembla que és barato i ja està. No vull, a partir d'aquí nosaltres, el temps que ens correspongui mentre siguem aquí, doncs procurarem que hi hagi un seguiment i sobretot demanarem això, que estigui molt clar que això, el que diem sempre, són diners de tothom i a veure com repercutirà en el futur el fet de que el camp de futbol sigui de l'Ajuntament, amb la diferència del que hi ha ara. No el tema del concepte, que si és d'un, que si és de l'altre, que si tenim perill de que ens el tanquin, no, això, vale. Però números, que al final estem parlant dels diners de la gent. El nostre punt de vista doncs, també és bastant favorable a l'adquisició d'aquests terrenys. Si fem un repàs històric de tot com ha anat des que es tenia aquell conveni amb la família Simón, que ara doncs, fa uns anys que la Junta, que hi ha molta gent representant aquí de la Junta, no? Estava molt en fals, perquè nosaltres, quan jo estava a l'Ajuntament, amb el senyor Joventeny, que s'havia portat molt bé, nosaltres no s'havia cobrat mai res de lloguer i l'equip, el club ho saben, no? Llavors,
Nosaltres el que no veiem clar és el camp aquí, no? Creiem que a la llarga el camp s'ha d'ubicar en un altre emplaçament on hi hagi més bona comunicació, on hi hagi més aparcament, que hi hagi camps per entren al costat. Ara en aquest moment doncs aquí és molt justet. Va ser que entre que ho compri un particular, que ho compri l'Ajuntament, en aquest moment ho veiem molt més clar que ho compri l'Ajuntament. I de moment veiem a venir que hi estarà molt de temps el camp aquí. L'altra cosa és, no he vist l'expedient exactament de la superfície, això sí que m'agradaria que quedés clar, si ens ho pot aclarir l'alcalde, quins terrenys són els que hi entren aquí, si entra doncs la banda de baix d'on hi ha aquell camp de Avellaners, allò, doncs jo crec que podria solucionar molt el problema que hi ha d'aparcament els dies de partit, si s'arreglés allà darrere doncs hi cabrien uns quants cotxes allà, i allà darrere, no sé si hi ha fixat, hi ha moltes pedres a la tanca, que eren del castell d'aquí a la plaça. Doncs ara també passant a propietat municipal, doncs a veure també si amb aquestes pedres es pot fer, inclús hi ha pedres d'alguna tomba per allà. Doncs és un patrimoni que també per l'Ajuntament, que també formarà part de l'Ajuntament. Doncs de la mateixa manera que el tram dels Avellaners, doncs aquest camp d'entreno d'aquí dalt, doncs jo crec que sigui interessant que hi entrés amb l'operació. El preu sembla molt bo, no sé, no hi hem entrat amb la discussió. Actualment les caixes estan... els interessa treure-s'ho de sobre, aquestes coses, no? Hi ha l'exemple d'aquí, una casa d'aquí a la cantonada que sortia per 300.000 euros i es va vendre per 25.000. Llavors dius, és un preu just, 90.000? A tots ens sembla que sí, que és un bon preu, no? Sempre hi ha el dubte de si es pot negociar més o no, no? Aquí nosaltres no hi hem entrat. Doncs, m'agradaria doncs, que quedés clar doncs, exactament quina és la delimitació que es compra, no? Els vaig comentar als regidors en el seu dia, un cop fem aquesta reserva de diners, perquè avui el que estem fent és una reserva dintre del pressupost per tal de poder fer la compra, sí que entenem que és evident que fan falta un seguit d'estudis, com informes topogràfics, un informe doncs, d'agents APIs que valorin quin és el preu en aquests moments que pot tenir un terreny qualificat com a zona d'equipaments, i també una mica en aquesta visió de futur també hem de plantejar un cop feta la compra del camp, si finalment, que creiem que sí que es farà, es fa la compra, doncs quin és aquell projecte de millora que cap dintre d'aquesta superfície i quina no hi cap. De bones a primeres, sí que nosaltres mirant la nota simple de la finca, hi entra doncs, des dels Avellaners, resseguint el torrent, i una gran part doncs, del camp d'entrenaments que tenen a la part de dalt. Per tant, hem d'acabar de delimitar exactament fins on arriben les fites d'una amb l'altra, però entenem que això seran uns estudis posteriors i que si tots van sortint positius, després el que faríem és fer la compra del camp. Sí que no em puc comprometre de dir aprovarem després la compra del camp, perquè aquests 90.000 euros, en principi, dintre d'aquelles facultats que té l'alcalde doncs, de poder fer la compra. Però sí que el que tinguem clar és que l'expedient de compra no serà un expedient que surt de que avui ja ho comprem, sinó que sortirà doncs, de fer un seguit d'estudis, de fer un seguit de reflexions, de posar en comú en tots els regidors perquè es vegi doncs, exactament què estem comprant i quin patrimoni té l'Ajuntament. Per tant, és una decisió que no serà una decisió a la lleugera, sinó que serà una decisió ben pensada i que realment doncs, que tots serem molt conscients de quins són els límits, fins on arribem, quines possibilitats té i fins i tot doncs, el que abans em demanava el senyor Montaner, no, de dir quines possibilitats té de cara a un futur aquest camp de futbol i quines no. El tema de l'emplaçament és un debat obert, a veure si és millor el camp aquí o és millor en una altra zona. Entenc que per poder fer aquest debat també les condicions són molt diferents de si tens o no tens en propietat aquests terrenys, i per tant entenem que també és una oportunitat per dir si mai s'ha de fer un emplaçament en una altra zona, doncs que aquests terrenys serveixin com a moneda de canvi per poder fer un emplaçament en una altra ubicació, però en tot cas aquesta ja serà una decisió de futur de l'Ajuntament que li toqui, però entenem que bé, que aquest debat canvia molt en funció doncs, si aquests terrenys són en propietat o no són en propietat. El tema de la rapidesa pel qual s'ha convocat aquest ple, nosaltres tampoc esperàvem que el desenvolupament de les converses que hem tingut doncs, es desencadenessin tan ràpidament les últimes setmanes. Fixin-se que l'última proposta o l'acceptació de proposta de 90.000 euros es tanca dimarts al matí. Dimarts al matí de la setmana passada, i el dimarts al vespre es comencen a tenir converses i el dimecres s'han tingut converses amb tots els grups municipals. De manera doncs, que el dijous divendres s'ha preparat doncs, aquest expedient que avui portem per aprovar, i el dilluns es convoca el plenari. Per tant, la rapidesa ha estat una mica amb això, en aquest sentit de que s'acaba l'any, no pot ser una modificació de crèdit a la primera setmana de gener, sinó que s'ha de fer abans d'acabar l'any.
Segurament doncs, això fet amb temps hagués pogut passar per un plenari ordinari sense haver de fer doncs, aquestes corredisses d'última hora de fer aquesta modificació de crèdit. No s'ha triat. Si els soc sincers, fa cosa de 15 dies, 3 setmanes, d'aquests 90.000 euros estàvem parlant a veure en què els invertiríem. Estàvem parlant d'altres projectes que podien anar i per tant no teníem previst que aquesta despesa pogués anar per aquesta banda. Un cop es desenvolupa entenem que és aprofitar l'oportunitat. Entenem que a vegades hi ha prioritats i a vegades hi ha oportunitats. I davant d'una oportunitat, a vegades doncs, les prioritats les hem de deixar una mica de banda i intentar aprofitar doncs, que això ara sembla que es pot desencallar. Desencallar un tema que entenem que ha estat un mal endèmic de molts anys a l'Ajuntament, de tots els alcaldes que han passat per aquí, tots saben doncs, bé, aquelles complicacions que hi poden haver hagut, sabíem que era un tema molt enrevessat, que en moments determinats de les converses, doncs, la veritat, ens perdíem al mig del seguit doncs, de propietaris que podia haver tingut el camp en un moment determinat i dels preus marejants pels quals doncs, aquest camp estava hipotecat. Per tant, sí que hi ha hagut moments que semblava que estava més lluny de que algun dia fos de l'Ajuntament, que no pas que finalment doncs, ha passat. Una mica la motivació de la rapidesa és aquesta, haver arribat a un acord, entendre que com que era una cosa que no s'imputaria dintre el pressupost de 2014, que ho podíem imputar dintre del 2013 en vistes de com estem acabant de fer el tancament d'aquest 2013, i enteníem doncs, que bé, que poder-ho posar doncs, dintre d'aquest pressupost era preferible doncs, a hipotecar o a posar-ho dintre del pressupost de 2014, que a dia d'avui tots sabem com està, i per tant la regla de la despesa, aquesta que ens obliguen a tenir des de l'Estat, doncs aquesta regla de la despesa el que fa és que limitis una mica els teus pressupostos tal com els fas i que per tant només puguis créixer un 1,5 o un 1% cada any, i per tant hauria estat molt complicat que, tot i saber que podíem fer aquesta despesa, d'haver-ho pogut incloure finalment dintre el pressupost, si no era un cop feta ja l'aprovació definitiva del pressupost de 2013 i una incorporació de romanent de crèdit, que aquestes operacions es fan, com vostès saben, els mesos de setembre, octubre dels anys en curs. No? Per tant, una mica ha anat com ha anat amb la rapidesa que ha anat, la veritat que sempre que pots triar prefereixes fer les coses amb més temps, preferiríem avui tenir aquests informes que els diem sobre la taula, perquè som conscients que avui estem provant això, estem aprovant la compra del camp de futbol, però escolta, jo em comprometo aquí en públic doncs, que aquests informes hi seran, que l'expedient de la compra del camp de futbol serà un expedient complet, amb informes i valoracions no només del que s'hi pot fer, sinó de quines són els lindes, i a partir d'aquí doncs, prendrem la decisió que més convingui a l'Ajuntament, que bé, em sembla doncs, que per això estem tots. No sé si els he respost una mica a les inquietuds que m'han expressat. Sí? Per tant, passaríem a la votació. Vots a favor? Per unanimitat. S'aprova la compra del camp de futbol.